I arriba... És ruïníssim, millor que no sé en què. Diu... Idiota, estoy grabando. Que pillas un pared... Bueno, espera. ¿Qué estás haciendo? Diu, nada, estoy jugando con el gato padre, están sentados en el sofá y de repente... ¡Ah! Se me empaca un cuarto, abre la porta y está la pared en sang. I diu, però què has fet? Diu, què? Estava jugant en el principi, el fill de puta m'ha escopit i jo anat i t'he tallat el cap. ¡Qué asco, tío! Aquell tio encara no havia sentit mai el puto xiste, veritat? Anja, no l'has sentit mai? No l'has sentit mai, ese xiste de toque, menos... Crec que sí, idiota, damunt, gae. Chúpame un pie. Ese que es... Y arriba al guión, en la de zona, un xiquet en el gato de roges. I el professor, què t'ha passat? Diu, què m'ha passat? Diu, no res. Diu, sí, i diu, és que, mira, és prou ruïn, és molt més ruïn que l'altre. Sentia el quarto de meus pares que dia, un pare dia, me voy, i ma mare dia, jo també, vaig entrar a despedir-me i m'ha reat de l'hòstia. Com? Jo em conté, Jaimito arriba a casa, ese segur que l'heu sentit. El negro de mierda. No, Jaimito arriba a casa que li prepara un beso. Y se estroga, se vuelve. ¿Qué estás haciendo? Vale. Bueno, se'n va, s'espera, passen a fer el mitjà, en això després, que se'n recorda que tret un 10. És raro que pareix que tret un 10, però no contar-li a sa mare. Mira, igual que tu, Juan Fran. Se'n va contar-li a sa pare i a sa mare que tret un 10, que s'estrava. Què feu? Va.